Hola, soc Ferran de Vegadènia. En Vegadènia elaborem conserves vegetals naturals d'alta qualitat, com humus de garrofó, pates vegetals, humus de cigrons, sobrassades vegetals, melmelades i unes altres elaboracions. Ecològiques, artesanes, de proximitat i aptes per a l'alimentació vegetariana i vegana. Vegadènia va néixer ara fa 5 anys en la Marina Alta, encara que al poc de temps es van traslladar en primera instància a Sedaví i actualment en la ciutat de València. Som una cooperativa familiar en la que treballem 4 persones de forma directa. Som membres de PROAVA, del Comitè d'Agricultura Ecològica de la Comunitat Valenciana, de l'INIA, l'Institut Tecnològic Agroalimentari, del Consell Regulador de la Denominació d'Origen Xufa de València. Estem acreditats com a artesania de la Comunitat Valenciana, de la que hem rebut els premis al millor producte tradicional en 2017 i al millor producte innovador en 2018. En 2019 vàrem obtindre el premi al millor producte ecològic de biocultura Vida Sana. L'essència de la nostra empresa és aconseguir productes en 4 S's: sabrosos, segurs, saludables i sostenibles, conjugant en el procés el que denominem TAC, tecnologia, artesania i creativitat, i renunciant a l'ús d'additius i conservants artificials, sols matèries primeres naturals de la màxima qualitat. Anem a presentar-vos 3 productes que hem triat com a representatius. Desgraciadament no ens els podem donar a tastar, ho sentim. És el nostre costum en els esdeveniments que organitza PROAVA. Hem triat un paté d'albergina a l'orenga, una de les nostres elaboracions més senzilles i que ens acompanya des dels nostres començaments. També un humus de cigrons als 3 alls i tomata torrada, una elaboració molt més gastronòmica. Per últim, una sobramissada amb dàtils, un untable que replica des del món vegetal una sobrassada amb mel. Te convide a descobrir, a tastar, a fruir de l'horta al natural tal com la interpretem. Volem acompanyar-te en els amics, amb la família, amb la parella o no, en l'entrepà dels teus fills o endolcir-te el desdejuni d'un dissabte o d'un diumenge. Pots trobar-nos en comerços especialitzats, però també en la nostra web que reinaugurarem en uns dies o dirigint-te directament a nosaltres per correu electrònic o per telèfon. Gràcies per escollir-nos i per prestar-nos atenció.